2000 es diu aviat. Molt bon vespre, amics. Això és el Crepuscle en Cent Estels. Avui és dijous, programa 2000 en aquesta casa. 2000 es diu aviat, s'escriu fàcilment, però han de passar 2000 crepuscles per arribar en aquesta fita. I a més amb un dia una mica assenyalat, perquè avui és el Dia Mundial de la Ràdio. Per tant, 2000 programes en aquesta casa, en duim més la nostra vida anterior, però si sumàssim són 3.200 i escacs, però 2.000 en aquesta casa, aquí des de l'estudi d'Ona Mediterrània. Vos saluda en Pere Estalric en nom de tot l'equip crepuscular, un equip que inclou en Tomeu Orell. Bon vespre. Bon vespre. 2.000 programes. 2.000 programes, són 2.000 vespres. 2.000 vespres, 2.000 crepuscles intentant d'encendre els estels. Sí, molts, molt d'estels. Ja fa uns anyets, eh? Això quin any era? 2013. 2013, es va. Li duim, sí, gener de 2013, sí. Li duim 12 anys, però clar, 12 anys entre programes d'estiu que no feim programes, repeticions, dies de festes. Pop vagos. Sí. Que fam sempre. Sí. En Joan Roca... Mira, el vídeo no va matar l'estrella de la ràdio. No, això està ben clar que no. No va poder amb ella. No. 2000 avui i 2001 demà. I 2001 demà. Demà sí que serà encara més odisseic. Sí. Tot aquí són més de Blade Runner, Crec que 2019... Des Blade Runner primer. Sí. L'únic. Per mi és únic. Sí. El 2019... On hi ha un altre? Està ambientat 2019. Allò sí que va ser premonitori, O sigui, pluja àcida, Central Corporation... als Estats Units avui en dia, amb aquell magnat en el poder, ja no ha estat. I aquell monòleg Jesucrist, cristinòfic en el final. Efectiu. En canvi, Pasqual. Un monòleg ben Pasqual. Jo crec que és una pel·lícula de Setmana Santa. Fins i tot amb una tatxa clavada. I els pares sacrifiquen el fill, i el fill se rebel·la, en aquest cas, però ell finalment mor. Pel·lícula Pasqual. Ets un savi, Joan. No. Maria Antic, bon vespre. Bon vespre. 2.000 alegries. 2.000 alegries. I jo crec que el nostre programa dura més que qualsevol llei d'educació. Sí, això ho tenim comprovat. Ja en duim unes quantes. Ja duim unes quantes lleis d'educació i nosaltres aguantam. I sempre aguantam. Sí. Bé, està molt bé. I avui tenim un convidat de luxe. Matías Vallès, bon vespre. Bon vespre i moltes gràcies per ser convidada. A tu per acceptar estar amb nosaltres durant aquesta hora de ràdio. Avui és dijous, programa 2000, ho tornem a repetir. Maria Moreno, en tasques de producció, també gràcies a ella els programes han pogut ser el que són. I na Maria Oliver, que des de fa un temps mos controla, en principi tècnicament, no sé si també mos acabarà controlant més. Benvingudes totes dues. Avui enyorarem el doctor Vic, en Biel, que igual s'incorpora al final del programa, un poc més tard. Sí. Molt bé, amics, arribam, com dèiem, en aquest programa 2000, un programa especial, que intentarem entretenir-vos durant aquests propers ja 55 minuts. Joan Roca deia que la ràdio no ha mort mai. Jo li començaria demanant a en Matías, els mitjans de comunicació tenen els dies comptats? Sí, comptats ja en negatiu. En negatiu. Si posàvem la data de desaparició, com fèiem ara amb Blade Runner, dels mitjans de comunicació, el 2015, 2018, ja estem a l'any menys 7, sense mitjans de comunicació. Quan donaves aquesta xifra, jo més que convidat de luxe, que això en cap cas seria... Convidat turístic, perquè quan deia la xifra 2000, a mi sempre veu una xifra. Si Espanya tingués els mateixos turistes que Balears, en proporció a la nostra superfície, evidentment,
tindria 2.000 milions de turistes, rebria 2.000 milions d'estrangers. I supos que si Espanya rebés 2.000 milions d'estrangers, qualcú diria, tenim un petit problema, no sé com hem de fer, perquè 2.000... I d'aquí arriben 2.000 milions de persones, que l'equivalent, evidentment, són els 20 milions. I amb aquesta desaparició sí és concreta. Si he de ser el primer programa i no el darrer citant Trump, i doncs Trump guanya sense els mitjans tradicionals, però sense els mitjans tradicionals de dretes. Donald Trump ha censurat en Rupert Murdoch, que és el símbol de l'infotainment, que és tota aquesta revolució tardia que han tingut els mitjans de comunicació tardana. I ja no compta ni Wall Street Journal, ni New York Post, ni premsa sensacionalista, ni tabloids, res de tot això. Ja me'n vaig al que genèricament podem dir influencers, youtubers, no? Aquestes formes que en un principi diríem inclús parasitàries, encara que les fessin nosaltres mateixos, però que ja no tenen que veure res amb els grans grups. Però te continuaries dedicant al periodisme si ara començassis la carrera de periodista? Clar, és que amb això no tinc opció. El que sí sé és que si hi hagués un mitjà que jo hagués de triar, i he fet feina afortunadament en tots, seria la ràdio. Això sí t'ho dic. Fixa que jo fonamentalment som de el que diríem premsa escrita, que és la que està ja més enterrada de totes, però jo a la ràdio li dono una energia, una vitalitat, un atreviment, jo no sé de què hem de xerrar ni què hem de fer. Això el 90% de la gent que fa ràdio ni ho sap, ni sap per on tombarà el diàleg, i s'atreveixen, no? Això és molt important. El que passa que també en aquesta negociat amb aquesta branca, el que tenim és una desaparició de les cadenes tradicionals cap a aquests rebels, aquesta gent que ha sorgit, que se passa 3, 4, 5 hores diàries davant un micròfon amb aquells seients estereofònics, no? I que ho han convertit en una mena de religió. No té res a veure amb els mitjans tradicionals. Tu parlaves de 2.000 milions de turistes. Si agafàssim 7.000 milions de persones que hi ha al món, dretes, a 4 persones per metre quadrat, Mallorca sobra. Sí, això jo també podríem venir. No dona idea. I sobraria per fer qualque espai natural i qualque cosa d'aquestes. Alguna piscina. Inauguració, queda inaugurado este árbol, no? Encara així, sí, però això poden créixer i amb això estem, no? No m'ho sentim massa. I possiblement la Comuna de Bunyola pesa més que tota la humanitat en termes de pes. Tu agafes aquell massacot que és la Comuna de Bunyola i no sé, ara estic inventant massa dades perquè no puc saber què pesa. Així com Mallorca és mesurable a metres quadrats o una superfície rectangular equivalent a Mallorca, no sé què pot pesar la Comuna de Bunyola, però comences a pensar quilos, tones i no sé què, i segur que sí. Sí, però la longitud de Mallorca és molt difícil el perímetre. Sí, no, clar. Si ho cerquem en fractals no arribarem mai a saber què mideix l'illa de Mallorca. Jo li volia demanar al Matías, i com ho fa el mitjà de comunicació, diguem-ne, convencionals per fer front a això? La reacció que serà? Deixar-se morir? O intentar combatre? O assimilar-se a l'estil de les formes aquestes alternatives? O sigui, tenim molt poc que esperar de lo que són els grans grups, no? Els conglomerats, no? que podríem dir. Ara, la iniciativa personal no és morta. A una redacció, que és un grup, posem de 20-30 persones, hi ha 2-3 persones, 1-2 persones que tenen la iniciativa personal suficient per anar endavant i per crear qualque cosa nova. O sigui, perquè tenim els dos extrems, és a dir, el que du a la paràlisi a tot el que deien grans grups, que tots sabem a què ens estem referint, és l'excés de greix, l'excés de càrrecs que fan fer, no? El que diuen sempre els gurus, el management gurus aquests, la gent que fa fer no serveix per res. Un mitjà de comunicació, en aquest mitjà de comunicació, si tu no fas ràdio, no m'interessa. És que jo faig públic, jo coordino, que s'entrada i que tothom... O produeixes informació, per vosaltres tècnics també produeixen informació, que quedi ben clar, o produeixes informació o no serveix per res. Per això estan morint els grans grups. Quina és la solució? Estructures molt més lleugeres, molt més individualitzades, estructura tipus comando, diríem, un llenguatge bèl·lic. A més, ha de ser un llenguatge bèl·lic, perquè hi ha una cosa encara pitjor que
l'extinció, diguem, econòmica o per tant, que és el fet de la submissió dels mitjans en el poder, no en el poder, en els poders, i cadascú el poder que li pertoca, que ho té claríssim. És a dir, els graus de rebel·lia dels mitjans avui és molt petit, encara que tota aquesta polèmica de llibertat d'expressió, no? Si ningú l'exerceix, no hi ha problema, la llibertat d'expressió, hi ha de sobre, no? Tindríem per repartir, ningú la vol. Si a la porta de la redacció, genèrica redacció, evidentment, tu poses un sac de llibertat d'expressió, tothom, bueno, això avui, ja demà, ja veurem, no? D'aquí un mes, tal. O sigui, no tens cap urgència d'utilitzar-lo. Ara, el que sí tens, com ara mateix, són els mitjans tècnics desenvolupats millor que mai per connectar amb qui vulguis. És a dir, i ara diré una cosa, no per provocar, però és evident, és a dir, si en Elon Musk té 200 milions de seguidors a Twitter, jo també els puc tenir. Si jo no els tenc, ja saben que té una diferència, que és que ha pagat 45.000 milions d'euros per Twitter, però encara així i tot, a una altra xarxa, una difusió, qualsevol medició a Google, que no és d'Elon Musk, Elon Musk té milions de pàgines i tu no les tens. Tu les podries tenir exactament, si no exactament, 10 vegades menys. I jo crec que aquesta ambició, aquest desig, d'aquí sorgiran les noves alternatives, perquè jo sí crec una consolidació de l'audiència, és a dir, quan una cosa mos agrada, quan un programa, quan un comunicat que mos agrada, el seguim mentre no mos defraudi. I això s'afirma, per dir-ho així, seguirà funcionant. I en tot això on posant les capçaleres? És a dir, jo me pot interessar el Diari de Mallorca fins que un dia però ho ha dit el diari, bueno, perquè té un filtres, no ho ha dit un senyor que passava pel carrer, ho ha dit el Diari de Mallorca, ho ha dit La Vanguardia, ho ha dit el Washington Post. És a dir, les capçaleres, jo encara hi crec en les capçaleres, és a dir, m'inspiren una confiança fins que me decepcionaran, però en principi no és el mateix agafar un Twitter d'un senyor que passa pel carrer i diu hi ha hagut un mort a les avingudes que és diari, en fi, poso un exemple, no? Vull dir que penso que la capçalera és un filtre necessari en aquest moment. La meva dieta també és de capçaleres perquè jo conec les trampes que té cada capçalera, que són greus, molt greus, però les puc manejar, són com un navegant, per dir-ho així, dels mitjans, dels mídia, i puc anar sortejant tots els obstacles. A mi no m'agrada gens la dialèctica dels fact-checkers, que com sabeu és l'última moda, d'un senyor, el Tribunal de l'Inquisició, no, on vostè ha dit 2019 de Blade Runner és 2018 perquè el 2019 tal. Això no té cap sentit, perquè a més qui chequea el fact-checker? No sempre tenim això. Ara, si tu no tens aquest concepte que tu dius de capçalera, tu no tens cap puesto on te puguis aferrar per donar la cosa. Jo tinc bons comunicants per via WhatsApp, com tenim tots, i clar, una notícia bona, la quarta, això ja no me sona, això ja no me quadra, i això ja és fals. Llavors, has de fer més feina. Jo no tinc el problema de la veritat i la mentida i mos enganen. No, és que m'has de facilitar la feina. Ara bé, les capçaleres han renunciat a ser capçaleres, i els bancs. És a dir, si tu transformes un edifici brutal d'en Renzo Piano, com té el New York Times a New York, a Manhattan, o el New Yorker, o Le Monde, una estructura com a molt aràbiga, per ser la de Le Monde a París o aquí tal, i tu dius, no, això d'edifici, paper, res. Un clic i tens lemont.fr, sí, però amb un altre clic tens l'altremont.fr, o sigui, tu estàs igualant. I a més, aquesta passió per renunciar a la pròpia identitat és tan intensa que ja no és que renuncis a lo material, que dius que és molt més fàcil, no, renuncien també a la pàgina. És a dir, no, guardian.co.uk, no vengui aquí, vaya a Twitter, vaya a nostre compte en Twitter i a Twitter i Facebook ja tindrà el nostre. Inclús ara la reivindicació que estan fent ara, i ho ha dit el Guardian per això, és dir, escolti, torni a la nostra pàgina, torni a casa meva, torni al meu edifici, torni al meu paper, torni a aquest programa de ràdio i l'escolti a l'hora que s'emeteix, si no a les 2, 5 minuts, tingui una mica de fe. El Guardian se'n va anar d'X, se'n va anar de Twitter, se'n va anar d'Elon Musk, i el resum era, que també ho va fer per cert el Mundo Today aquí a Espanya, és escolti, vengui a la nostra pàgina. Si tot el que diu el Guardian està a guardian.com, no, el mitjà... T'ho dic així perquè és així. Sí. El Guardian i el País.com i lemont.fr i els d'aquí i tal no volen saber res de la seva pàgina web. Els mateixos, on està la seva essència, la seva identitat, el nostre cos, el que diu són jo. No.
a mi no m'agafeu, agafeu els meus articles, no me convideu aquí, agafa un article i agafa 2 frases i mira si a Twitter el que va dir l'altre i tal. Clar, evidentment, per això tu dius, és important si identitat corporativa, perdona per el llenguatge capitalista, és fonamental, però els que han renunciat a ella, com els bancs i les oficines, són els propis bancs, són els propis mitjans. Perquè se faci un poc càrrec d'aquest tipus d'entrevista, que és una manera molt bona de començar, sempre m'ha agradat. Què fa un químic dirigint o sent director adjunt durant tant d'anys del Diari de Mallorca? Sí. És un càrrec molt complicat perquè és adjunt a la direcció de fa quasi 30 anys, i adjunt a la direcció vol dir, primer, que no és director adjunt, o sigui, que el director ha d'estar tranquil, el director tranquil, que aquest no és una amenaça perquè no és el que està allà, com el vicepresident dels Estats Units, a més si maten el president i tinc una oportunitat, no. I és un càrrec, per dir-ho així, no jeràrquic, tal com es té concebut en un principi. Això s'ho va inventar com tantes coses del periodisme contemporani en Pedro J. Ramírez, que anomenar gent en el que en teoria tu estàs baix la disciplina directa i immediata, això del responsable de la redacció, del director, que en anglès seria l'editor, se diu editor in chief, i no tindries això de que a lo millor un cap de redacció, un cap de secció tingués la tentació de dir, escolta, que demà a les 8 te'n vas a fer l'Atlético Baleares i la crònica. Això és una cosa, no té cap sentit, però aquest és el fonament. I com entri jo en el periodisme, que no va ser evidentment així com a adjunt a la direcció, va ser simplement com un enamorament. O sigui, jo era un químic, jo estic, no dic ben situat, perquè això no ho està ningú, però jo feia feina a la universitat, tenia el que era un camí endavant. Per cert, vaig ser fundador de la UIB, o sigui, estic en el boletí oficial de l'Estat com a creador de la Universitat de les Illes Balears, com a representant dels alumnes en aquell moment. Bé, una carrera química física, tot el que podia suposar, també podia haver tombat cap a qualsevol altra banda. Jo, professor d'institut, hagués estat igual de feliç que un diari, però quan entres a un diari, a un mitjà de comunicació, és una fascinació absoluta, immediata, al manco el moment en què jo ho vaig. Clar, perquè aquesta pregunta amaga una altra, que és necessari estudiar periodisme? Encara és necessari que hi hagi facultats de periodisme? Per sort han tingut periodistes molt bons i molt titulats, en Pedro J, en Juan Luis Cebrián, en Luis María Anson, que sempre han defensat que no era necessari. Hi ha països que el que sí t'exigeixen és que tinguis el que dèiem una carrera universitària, i jo crec que va molt bé. I hi ha inclús periodistes titulats de periodisme que te diuen millor haver estudiat dret que el que aquí dèiem ciències de la informació. Molt bé, clar, si un ha estudiat dret i enginyeria, estic pensant en Antonio Papell, que és enginyer, doncs molt millor, tindrà tota una sèrie d'avantatges. Que ha estat en aquest programa. Sí. L'heu tingut. Mira, imagina't un metge als anys 2020-2022. Un metge a una redacció als anys 2020-2022, o un biòleg, té un avantatge. Ara, també jo el que crec amb això, perquè ara quan t'escolta, quan vos escolta un periodista de carrera, dius, vostè el que és un impostor, un intrus, vostè és el senyor Marco dels camps de concentració, vostè no hauria de ser aquí. No, jo el que dic és que el que té aquesta carrera, el que té és un avantatge. Hauria de tenir un avantatge. La meva crítica, i no m'ho puc passar de dir aquí a Mallorca, és que l'únic que tenim com a facultat de Ciències de la Informació és de l'Església Catòlica. Jo sempre dic que això s'igualarà quan hi hagi una facultat de Ciències de la Informació de l'Església Islàmica, i en aquell moment tindrem l'equilibri Clar, perquè en el final és un tema, jo a vegades ho hem parlat, crec que aquí ja va venir un convidat que se dedicava a la publicitat i deia, va haver un moment que se van fer tota una sèrie de llicenciatures, ara són graus, i ell deia, realment jo m'hi dedic, ho vaig estudiar, però no fa falta, dedica 4 anys a fer un grau de publicitat, no? Era la seva opinió, no sé, Ana Maria... No, sí, jo crec que clar, a mi des del punt de vista de vegades dels estudiants, a mi m'ha cridat l'atenció que majoritàriament els alumnes dels instituts o que comencen periodisme i tot te diuen, és que me vull dedicar al periodisme esportiu. No hi ha ningú encara no conec ningú que digui me vull dedicar a altre tipus. No és cultural? No, res. Va haver generacions, dècades que tothom havia vist Todos los hombres del president, Tots els homes del president, i evidentment tothom volia ser en Woodward i Bernstein. Tenc que dir que també, o sigui, no han de ser infantils, de dir que si posam els alumnes que tu deies d'institut, no? de mitjanes, si posam Todos los hombres del president, voldran fer això. Ara, jo tinguent
40 anys complits, vaig veure tots els homes del president accidentalment, com es passa ara, en un canal i tal, i jo el dia següent vaig fer un periodisme diferent. És a dir, el magnetisme d'aquest cas concret, de lo que va suposar la feina de Woodward i Bernstein, i no oblidem, i Ben Bradley com a director del Washington Post, i no oblidem, i Catherine Graham com a propietària, com a editora, que dèiem a Espanya, publisher en anglès del Washington Post, això és un punt realment molt important. El que passa inclús quan analitzes això, és a dir, a mi el que m'agrada és la feina de peu, el que diu en anglès el footwork, o sigui, no la feina d'aquí o d'això, no, por las calles, cridant a les portes, el que fan en Robert Redford i en Dustin Hoffman, no? O sigui, cridar a cada porta. Mira, això és la feina essencial de lo que diu el periodista, però sempre hi ha uns retrets, és a dir, el director del Washington Post, sense el que no hi hagués hagut tots els homes del president, ni hagués caigut en Nixon, que era en Ben Bradley, que en Ben Bradley era amic íntim d'en John Kennedy. Era tant amic íntim d'en John Kennedy se colgava en la germana de la seva dona i ell, en teoria, no ho sabia, va aparèixer després mort, un d'aquests casos raríssims de les amants de John Kennedy, no? Però John Kennedy, vull dir, de compartir el sofà a la Casa Blanca. Llavors està clar que en Bradley tenia una animadversió contra en Nixon, la tenia claríssima. Hagués fet en Bradley un Watergate contra en Kennedy? No. Si tu llegeixes qualsevol text i t'ho planteges, dius, de cama de prou. Encara en tots aquests defectes, que és el que tu deies dels mitjans, jo estic a favor de la compensació. És a dir, ara hi ha una estructura molt bona que sempre te diuen. Jo vaig... Era un acte públic, era aquí a Balears, i s'aixeca un dels públics. Vostè no s'ha ficat mai amb Pere Sant Pol. Ostres, i quan m'ho va fer, jo t'he dit que jo no tenia ni idea ni si m'hi havia ficat, ni si no m'hi havia ficat, ni si... Home, seria raro. A tu te varen dir això? A tu mateix? Sí. Jo ara te diria, que jo com a lector diria, seria raro que no t'hagués ficat en qualcú. No, però m'entens, no? I que dius... Ara això s'ha fet el periodisme oficial. Saps què te fan ara? Ara van a les teves xarxes socials i miren, escolta, que aquest senyor no ha dit res de Gaza i no ha condemnat el genocidi d'Israel. No ha condemnat. No és que hagi dit comprenga Israel, comprenga el 7 d'octubre del 2023... No ha dit res. S'ha de pronunciar, i més s'ha de pronunciar en el sentit que nosaltres volem que se pronunciï. Això era una mica... Jo el que sempre he defensat és la llei de compensació. És a dir, que potser, no era veritat en aquest cas, però potser que jo no m'hi fiqui amb en Pere Sant Pol, pot ser perfectament, però qualcú s'ha de ficar amb en Pere Sant Pol. Llavors, jo se ficarà amb en Pere Sant Pol, jo me ficaré en el Mangol o en Jaume Mates, i hi haurà aquest equilibri. El problema és quan, si tu ara me demanassis, i no per adelantar-me la pregunta, i amb el Corte Inglés qui s'hi fica, i en la Caixa qui s'hi fica, i bé, així puc continuar. Sí, jo record... Perquè jo puc dir, mira, és que jo no m'hi ficaré... Mira, per exemple, jo no m'hi ficaré en Amazon, perquè jo som d'Amazon des del 98, Amazon, però jo he estat una universitat, som de la universitat d'Amazon, llavors, si te pareix, estiré a favor. Ara, tu te pots ficar en Amazon, nosaltres pots ficar en Amazon. En canvi, el problema sorgeix quan hi ha entitats, que hi ha, i massa, telefònica, en les que ningú es pot ficar. I això, aquí comença el problema. Sí. Corte Inglés, quan se va estrenar el Corte Inglés Diagonal, el dia abans d'obrir-se, va caure unes lletres d'aquelles en verd que posen al Corte Inglés i va matar un ca. Va matar un ca d'una senyora que passava per allà. Això no va sortir mai, només en l'Estat Express, i en petit. Mai va sortir a cap mitjà de comunicació de Barcelona. Si era mort la senyora, segurament sí. Però... Vull creure que sí, però vull dir, això no va sortir perquè ja se varen preocupar de telefonar, dir, escolti, si demà posava aquesta notícia, tota la publicitat que vostè imposada d'aquest dia, segurament. A la dana de València, del 29 d'octubre, se celebra aquesta furgoneta que anava allà... de Mercadona. Sí, de Mercadona. Però van esborrar la lletja. Hi ha mitjans que van esborrar la lletja. És que és ridícul. És a dir, tampoc... O sigui, de vegades dius... Quina és la publicitat negativa de que, desgraciadament, una furgoneta teva, que el que dona és una sensació d'activitat i d'estar al servei del públic i tal, l'agafi això. Bé, perquè hi havia en aquest cas, el que dèiem, les xarxes, el primer que se va dir és el dret del treballador a no sortir a una situació de perill. Vull dir, sí que hi podia haver un component negatiu de que Mercadona obliguen els seus treballadors a sortir en el carrer quan estan en perill de mort, no? Vull dir que per aquí venia el tema, però és vera que alguns mitjans ho van esborrar i uns altres no.
El Matías ha triat músiques. Vinga. Farem una primera pausa. Ha triat per començar Bob Dylan. S'ha de justificar aquesta tria? Bob Dylan no s'ha de justificar. Ojalà m'hagués pogut dedicar exclusivament tota la meva vida, com feia voltes els melòmans, en Bob Dylan. Bé, aquest any és important perquè, a part del 2000 programa vostre, aquest any fa 60 anys de lo que és l'Annus Mirabilis d'en Bob Dylan, que fa 3 LPs, que és el Bring It All Back Home, el Highway 51 Revisited i el Blonde on Blonde, que és una explosió artística que jo crec que ens hem de referir a Mozart o Wagner o tal, per trobar una cosa tal. I a més una cosa molt important que tu Pere, comprendràs especialment. Tenim 120 anys, 1905, relativitat especial d'Einstein, 65 Bob Dylan, 25 estem a 60 anys de l'Annus Mirabilis de Bob Dylan i a 120 anys de la relativitat d'en Albert Einstein. Això és fantàstic. No m'he sentit una miqueta de Bob Dylan i aquestes paraules de Matías els anem assimilant. Amics, això és el Crepuscle encén estels, sonava de fons, o sona encara de fons, Bob Dylan. Avui programa especial 2000 en aquesta casa, Ona Mediterrània, des de l'estudi d'aquesta casa. S'ha incorporat en Biel Vic. Biel, bon vespre. Bon vespre, com anem? No ho podia perdre, ja això. No te podies perdre. Programa 2000, amb un convidat, amb una tertúlia, parlant de moment de mitjans de comunicació, però no sabem cap on se pot derivar. Joan Roca. Sí, t'hauria de demanar, i en l'extrema dreta qui s'hi fica? Vull dir, en mitjans de comunicació, diguem-ne, clàssics, que comparteixen un valors, no diré democràtics, el valor de la il·lustració, vaja, per entendre'ns. Quina posició han d'adoptar davant el sorgiment d'aquesta extrema dreta que s'assembla realment als anys 30? Perquè quan el PP va començar a tenir fills, ara fa uns anys, no ens demanàvem què hem de fer amb ells? Els hem d'ignorar? Jo entenc que no, els mitjans de comunicació han de donar notícies, però allò que han de fer, els han de desemmascarar, han de, en certa mesura, normalitzar-los, que és una forma de blanquejar-los? Com ho fem? Sí, jo això és una cosa molt curiosa, quan aquí van tenir el moviment contra en Bausà i contra el TIL i tot això, que tots vareu viure, i a més crec que tots esteu lligats a l'ensenyança i tot això, va haver un dels represaliats, dels professors que represaliava sistemàticament en Bausà i els seus homes, que ho va dir molt clar, som els professors dels alumnes que han votat el PP, nosaltres els hem criat, han estat aquí durant anys, hem estat més importants, com tots sabem, un professor pot ser molt més important que els pares, que els amics, que qualsevol altra influència, no? Quin problema hi ha, no? I amb això no te vull dir que, evidentment, com dir, o sigui que els professors, diguessin, d'una progressia determinada estan fent l'ou de l'acer de l'extrema dreta. No. La meva posició és molt difícil, és contramajoritari, i clar, per això faig una defensa prèvia, és a dir, està clar que jo amb en Donald Trump no m'hi duria massa bé, o sigui, això sí que obliga a repassar les meves obres completes i, home, aquest senyor, jo no sé si en Donald Trump diria m'aduïn aquest senyor tal. I a partir d'aquí, el meu problema que tinc és que el que aquí deim Vox, i podem dir l'Alternativa per Alemanya, podem dir la reunió aquesta, l'RN de Le Pen i tot això, és que jo els trat com un ingredient més, com un jugador més. És a dir, jo miro, primera divisió, aquí qui va davallar l'any passat i qui ha pujat aquest any, i del Mallorca té Osasuna i té tal i qual, i no, això no és Canari, imagina't, és Canari, Andalús, ja set equips, no, i cadascú ha d'anar amb això. Això
no és evitar la crítica, o sigui, una crítica directa, immediata, o sigui, a cada cosa que passi. Jo no crec que hi hagi, per dir-ho així, una tolerància, ni implícita, saps? Ni això de dir... Jo abans de que arribés Vox, a Balears, perquè a Madrid encara no ha arribat, que per suposat arribarà, i no sabem si arribarà de 1 o de 2, que això és una cosa que ja no és cap broma, però abans de que arribés aquí jo feia articles que farà la situació burocràtica, quina serà? D'una institució, d'un banc, d'un diari, tenint la festa de cap d'any que invitàvem el president del Parlament de Vox, i si el president del Parlament de Vox diu m'agradaria entregar un premi d'aquesta institució, i el que li toqui que l'entregui... M'entens? O sigui, llavors, com això, què va passar? Doncs que van anar normalment, i que ningú s'hi fixa, ni si són de Vox, ni si són del PP, ni si són de tal... Me refereix que amb aquests actes concrets protocolaris, és a dir, el que fèiem és integrar-los. Per mi, la cosa és fer totes les crítiques que s'ha de fer, però no plurinyar. És a dir, jo el que tinc és que el cor de planyideres de l'esquerra, del que probablement jo en qualque moment puc haver format part, això és horrorós, perquè això no serveix per res, perquè això no t'interpreta. Perquè jo el primer que poso sempre sobre la taula, el casino, és 77 milions de Donald Trump. I una frase de Errejón, que ja supos que ara no és molt... Però quan escoltaven Errejón, perquè un senyor molt intel·ligent, a Andalusia, quan va haver 300.000 vots de Vox, va dir, escolti, a Andalusia no hi ha de sobte 300.000 franquistes. No s'han despertat. Estem en lo dels vostres alumnes. O sigui, 300.000 alumnes vostres que votaven PP o Podemos, perquè hi ha un flux també, ara voten. No, això és una altra qüestió, i el que l'esquerra, genèricament l'esquerra, sempre no fa mai és analitzar primer per què ha perdut, en el cas de Kamala Harris o en el cas que passi, i després què ha de fer diferent per guanyar, perquè el que està clar és que Albert Einstein, si feien el mateix, el resultat serà el mateix. És a dir, si tu vols un resultat diferent, el primer que fes és canviar el que estàs fent. Clar, és que jo tinc la impressió que despreciar, denostar o insultar, com se pot arribar a fer qualque vegada, els votants de vots és contraproduent, els retroalimenta. Sí, a més, és un... Bé, tenim la situació aquí, no? Tenim 8 parlamentaris de Vox. Són desastrosos, són els germans Marx, o sigui, honestament, no te passen el PP. El PSOE està molt malament, a mi també ho dic això per equilibrar, no? Això que han de fer els periodistes. Equanimitat, és a dir, que la Patricia López de Coldo estigui en el Parlament, a mi no em fa cap gràcia, socialista, tot això tal. I pot dir, no hi ha cap de Vox que tingui una vinculació tan propera amb un cas de corrupció, però és que són de circo. És a dir, si tu el fet inclús de Neuropi Cornell, si tu lleves el dramatisme de guerra civil, de memòria històrica, d'una dona no afusellada, executada d'un tir escap de pistola, tot això, això és un xiste, o sigui, un president del Parlament, un senyor que està aquí debatint amb nosaltres i que li espenya els papers a un altre i li trenca l'ordinador. És a dir, però amb això i tot, els votants se mantenen... Jo m'he equivocat ja, jo he dit, bueno, senyors, s'ha acabat, a la propera, 0 Vox. Vox té 8 i té garantitzats avui per avui, evidentment, en les eleccions avui, 11 o 12 diputats al Parlament. Sí, jo és que el que penso és que el que s'ha de fer amb ells és donar-los un micro, que xerrin. Sí. El que tu deies tu, que són de circ, jo penso que sí. Donar-los un micro, que xerrin. Sí, però són de circ, els 8 d'aquí, evidentment, molts d'altres també, no tots, No, okay. Jo escolto en Steve Bannon, que és l'ideòleg de tot el que ha passat mundialment, el seu War Room, i un tio que ha estat a presó, i un tio... Realment és el descobridor d'en Trump, i ho explica molt bé. O sigui, nosaltres sabíem perfectament el que havien de fer. Nacionalisme, populisme, les dues coses. Nacionalisme, populisme. És raro, no? Inclús aquí ho veiem d'una manera diferent. No era conservadorisme, no era feixisme, encara que no. Nacionalisme, populisme. Però no trobàvem aquí en qui podríem encarnar això. I veiem un dia en Trump en públic, ensenyant i tal, i dius, aquest és el tio. Trump volia ser candidat demòcrata. Sí. El 2005 se casa en Trump en la Melania. I convidats a la seva boda estan en Bill Clinton i Hillary Clinton. Convidats, no és que li enviassin un regal, no, estan convidats. I en Donald Trump li diu a Bill Clinton, Bill, jo me vull presentar a la selecció, m'agradaria fer política i tal. I en Bill li diu, no ho facis per republicans, perquè tu ets favorable a l'abort.
com està clar, l'avortament, o sigui, en Trump, ja no vull ficar en la seva vida privada, però vamos, si en Trump no està a favor de l'avortament, no sé qui pot estar. Llavors, ell està a favor de l'avortament, però t'he dit perquè es teia, i en Clinton, racionalment, com a assessor de campanya, li dius, escolta, no te facis candidat republicà. I m'entens? Per això no és un candidat republicà. Ara, també aquest terme, hi ha un professor ahir a la Rovira i Virgili de Tarragona, en Tomàs Mallorquí, extraordinari, és la persona que més coneix en José Antonio Primo de Rivera. Sí, el vàrem entrevistar aquí. Sí, ha estat I va dir, no és feixisme. Sí. Lo qual no vol dir que no sigui igual de peligrós. És a dir, quan un tio te vol ofegar, quina ideologia segueix? No ho sé. Però ell ho diu, no és feixisme, és una altra cosa. I això és lo complicat, perquè s'ha d'analitzar, s'ha de veure com se pot... Feixisme és un concepte que sempre la llei de Godwin, d'internet. Quan dius Hitler, ja està. Aquí encara ningú va fer. Quan tu dius Hitler, bé, ja hem acabat la discussió, ja podem partir, no? I això, per cert, xerrant d'en Hitler, en Donald Trump, als anys 90, o sigui, fa més de 30 anys, quan evidentment mai se l'hagués ocorregut ser president dels Estats Units com una cosa factible i immediata, tenia el seu despatx de la Trump Tower a New York, que molta gent ho ha vist, ja que tota dorada i tota una cosa kitsch completament, tenia els discursos d'en Hitler al seu despatx, o sigui que no hi ha cap perill de que llegeixi un llibre entrar, però bé, tenia ja el llibre com a decoratiu. Jo record quan has parlat abans d'Amazon, no? I jo tenia, no sé, una temporada, no sé on els tenc, però tenc carpetes on poso trossos de diaris i recordo una de les teves columnes en què parlaves, en aquell temps, que devia ser el principi d'Amazon o no sé què, i tu parlaves de com havies fet unes cerques de, no sé, de García Lorca, de no sé què, i ara m'arriben tota una sèrie d'ofertes del món gay, perquè Amazon interpretava que tu estaves interessat en això. Clar, jo record quan ho vaig llegir, no sé, aquesta columna devia ser de fa molt d'anys, i pensava, però això, els algoritmes arribaran... I ara ho veiem en el dia a dia. I això també influeix en els diaris, vull dir, diaris i a tot, no? De quina forma les notícies ens arriben tan mediatitzades, tan filtrades? No, de moment l'esquema és clàssic. Jo, per jo, la protesta del diari, això que va passar en el Mundo Hoy, no és que pot dir, bueno, és normal, si demanes en Lorca, perquè te surten cadàfers, que tu vas fer, inclús que tots els autors siguin homosexuals. No, era una cosa molt més forta. Era una cosa ja d'atacar, és a dir, si qualsevol persona que hagués vist de fora això diu, tu exactament quines són les teves inclinacions, no? O sigui, era una implicació que per jo és absolutament excessiva, que no tenia cap sentit, i això era fa molt de temps, no xerraven d'algoritme encara. Imagina't ara amb els algoritmes que ja te defineixen, o sigui, tu ja demanes, a veure, me digui per favor que em veiés què pensa de Gaza, ja te surt tot l'historial perquè tu sàpigues que l'has de lapidar i tot això. I llavors, en aquesta pregunta, la construcció dels diaris encara és clàssica perquè el nostre cervell, la nostra forma de funcionar encara és clàssica. Encara és clàssica, miram un titular, fem una primera exagerant, això no me quadra, aquest tio, se firma, va, en fulano, ja sabem, que era diputat i que tal, i surt això, i no cita això, tal. O sigui, fem excursions racionals. Clar, si nosaltres no canviem, la manufacturació de la informació no canviarà. Aquí hi ha dues coses importants, i jo crec que fonamentals per professor. Un professor, que en el fons la màquina passa a ser un professor, o sigui, su primer professor, un professor passa a ser professor, periodista, metge, jutge i tot això. Te pot canviar tu mateix, és a dir, pot canviar la nostra estructura. Jo això no ho sé, és a dir, si jo consumeix només GPT, producte GPT, jo seré un gepetoide, un gepetto, com diuen a l'Arcadi Espada, no? Seré això i canviaré, això jo no ho sé. De moment tinc que dir que funciona bastant els procediments clàssics, és a dir, ara pareix que tornem a xerrar en lo sexual, no? Els procediments clàssics encara funcionen bastant bé, i això bastant bé, l'experiment ho fas a diari, ho fa en Pere, ho fa tot quan escrius una cosa, o fas un programa de ràdio, el que sigui, i veus la recepció. I tu encara la recepció veus que si tu realment dius, mira, aquest tema està bé, aquest personatge és interessant. En Delgado, si jo entrevisto en Delgado, el professor Delgado s'irà llegit, perquè és un tio que te dona la feina feta. Tot això encara funciona. Ara,
això pot canviar, se pot anul·lar, pues això és una cosa quasi pels perquè teòrics. probablement se diu que la funció del periodista o la feina del periodista no serà com se d'ara d'aquí 20 anys, d'aquí 30 anys. Clar, molt fàcil dir-ho així, però sí que tot el que és aquesta intel·ligència artificial pot baratar des del moment que tu li dius escriu-me, ho fan els alumnes, no? Joan, els alumnes ho fan i els professors també, escriu-me amb un to més col·loquial, amb un to més sever, amb un to... i això en el cas del periodisme, no sé, se m'ocorre que pot ser que canviï molt. Sí, que sigui necessari tanta quantitat de gent que surt, ara tornen al tema universitari, tanta gent és necessari graduada en periodisme, en comunicació? No, esperem que el periodisme no sigui com el d'ara. Jo no estic gens orgullós del periodisme que ara és, perquè és un periodisme massa ovejuno, massa de rebany, massa de seguir, no? Seguir el grup i què han de dir, què no poden dir, i si això ja no ho poden dir ja ni mos ho plantejam, i més com sabem això per un mallorquí dur de fàbrica, no? El que no ten que dir ningú m'ho ha d'ensenyar, i aquestes són coordinades, la presidenta ha dit, el PSOE ha replicat, encara se fan rodes de premsa. Sí. Comunicats, que moltes de vegades el que fan és que fas comunicat, que això ja és teledirigit. Encara envieu periodistes... Sí, i avui s'ha de tenir en compte que les grans redaccions estan a les institucions. És a dir, ja no el problema que diguis no, és que hi ha una IB3 que evidentment estirà sempre propera al govern i a la situació de torn, el qual és obvi i és elemental. No, és que el propi govern té no 10 ni 20, 30, 40, 50, 60 periodistes. El departament de premsa de cada conselleria? No, de cada hospital. També, sí. Departament de premsa. Llavors, arriba un moment, clar, tu dius, en tot això un periodisme independent, no ben pagat, no massa estimulat emocionalment, ho té molt difícil competir. És a dir, per jo, lo complicat avui, i quan ho trobes fas un alè, no?, de dir, hòstia, que bé això, és trobar coses que quadrin en el que és el concepte clàssic del periodisme. El que jo vull no és que el periodisme actual romangui permaneixi tal. No, és que canviï i que torni a haver un periodisme que per definició, mira, ha de ser radical. Aquella expressió que s'utilitza los perros guardianes de la democràcia, no? Aquesta expressió, això que és un poeta, un revolucionari, no? Un comunista, no, això és d'un jutge del Suprem americà. Què tenim més conservador que un jutge? I clar, aquesta s'utilitza, sí, són els guardians de la democràcia, però no diu perros guardianes, no diu los caniches o los perros de companyia, no, els salvatges, això és el que t'estan demanant, però clar, quan això ho fas o intenta qualcú, llavors de seguida ja han de contrastar, han de veure què pensa el govern. Hi ha aquesta cosa que ara s'estan començant a revelar als Estats Units, que és això, és a dir, no, però has de conèixer la versió de l'altra part. Sí, però el que t'estan dient no és que l'has de conèixer, que evidentment l'has de conèixer, no, l'has de donar el mateix pes. Aquest diu que i tal, i l'altre diu el contrari. Això no me serveix, jo vull saber exactament què va passar i amb un pes proporcional, perquè si no, evidentment sí que estàs afavorint el que m'ha demanat abans de l'ultradreta, llavors proporcionalment... Si li dones el mateix altaveu. El que tenim ara és una situació de proporcionalitat, i quan tu dius sí, però si tu veus el diario.es, veus el Confidencial, no és el mateix, perquè són simètriques i s'equilibren. Leonard Cohen és un altre músic que ha triat a Matías per acompanyar aquesta conversa d'avui. Escoltam una ràfaga d'un tema del Cohen, després li demanarem que justifiqui aquesta tria, si és que s'ha de justificar. If it be your will that I speak no more and my voice be still as it was before, I will speak no more, I shall abide until I am spoken for, if it be your will. If it be your will that a voice be true from this broken hill, I will sing to you. From this broken hill
be your will to let me sing. Això és el Crepuscle, seguim aquí des de l'estudi de Dona Mediterrània. Avui feim 2.000 programes en aquesta casa, 2.000 programes, a més, en el dia, com dèiem al principi, el Dia Mundial de la Ràdio. Som l'equip de sempre, repetim en Tomé Borell, en Joan Roca, en Biel Vic, na Maria Antic, la producció na Maria Moreno, la part tècnica na Maria Oliver, i com a convidat tenim avui en Matías Vallès. Matías, per què Leonard Cohen? Perquè, evidentment, si començam amb Bob Dylan, el número 2 ha de ser en Leonard Cohen. I ell mateix acceptava aquesta posició de número 2. Sí? Sí, en principi, quan ell surt, és un poeta, és un gran poeta, un extraordinari poeta, un complicat i controvertit poeta, perquè quan llegim Flos per Hitler, això sona una mica estrany, i quan llegim en Cohen no és el que pensa progressista, no? Evidentment, ell comença a cantar perquè veu en Dylan, i ell diu, escolti, si aquest senyor pot cantar, jo també m'ho puc fer en 4 coses que li va ensenyar probablement un gitano a Còrdoba, dic gitano amb tot l'orgull, evidentment, a Còrdoba, que ho diu per l'olorquià que xerràvem abans. I quan se'ls hi comparava, que és un clàssic de tal, ell sempre, en Cohen, tenia la sinceritat de dir Bob Dylan és en Picasso. I quan tu dius Picasso, és com la llei de Godwin, no? Ja hem acabat la discussió. Quan li van donar el Premi Nobel en Bob Dylan, una decisió discutida, però jo totalment normal des del punt de vista literari, va dir, és com donar-li un premi al Monte Everest. És l'Everest, no? No, si li donem un premi, serà més alt. Hi ha una altra raó. Te volia posar com a cançó l'Al·leluia, però és que està massa vist, no? És una cançó... Però és preciosa com a cançó. Va arribar un moment que el propi Cohen va dir, per favor, no facin més versions de l'Al·leluia, no? Encara que jo cobri els royalties, perquè ja està massa gastada aquesta cançó. Quan se troben en Cohen i en Dylan, en Dylan li diuen Cohen, i quan havia aquesta gelosia, en Dylan és ultra competitiu contra els Beatles, contra Elvis, sempre volia ser, a mi aquest que ha sortit també si és el nou contra en Springsteen, evidentíssimament, sempre el nou Dylan. Llavors li diu, escolta, quant de temps t'has trobat en composar l'Al·leluia? I en Cohen li diu 3 anys, ha estat 3 anys, perquè era així, perquè en Cohen era de cocció lenta, no? Molt tal, i donen-li voltes, i aquest vers, estilo Gil de Viedma, quasi, no? I tal, i li donen la volta, i tal. I li diu, mira, a mi la cançó teva, en Cohen li diu en Dylan, la cançó teva que m'encanta és I and I, que és una cançó molt bona, dura, no? Però d'en Dylan, quant de temps vas estar? Un quart d'hora. Vull dir, aquesta és la diferència, no? La diferència d'aquest gent implícit de que tot el que jo faci, que cuiner, que tot el que jo faci mescli tal, serà una obra mestra, i els altres que s'ho han de suar. Com Mozart i Beethoven. A Mozart, les seves partitures autògrafes no hi ha tatxadures. Beethoven sí. Moltes tatxadures, en canvi Mozart no hi ha tatxadures. Tot el que ell pensava surt. Hi ha poquíssimes tatxadures. I després està l'esperit canadenc, ara que en Trump ha d'annexionar tot el Canadà, no sé si com un estat, perquè va dir tot el Canadà, no un sol estat, no han de dividir massa. Pues també jo crec que és un homenatge al Canadà francòfon que representa en Cohen. Jo volia comentar una cosa. Pensava en aquell Premi Ortega y Gasset, que devia ser el 2005-2006, el llibre aquell de la CIA, sí. No? dels avions i tal. A mi m'ha agradat molt tot el que vareu fer, la investigació, m'ha agradat molt el llibre, i a vegades penso, això avui en dia a vegades se nota faltar. Perquè se diu periodisme d'investigació, però a vegades és una altra cosa, i en aquell llibre tu veus que hi ha un periodisme de lo que tu deies, de sortir al carrer, de trepitjar carrer, de moltes casualitats però que estan cercades. En el final, això de que un diari, el Diari de Mallorca, sortís en el mitjan com els que han parlat d'aquest tema, no deus donar una miqueta de por a vegades? Perquè tu dius, escrius una cosa sobre la CIA, i en fi, que eren moments complicats, No, sí, t'entenc, i és claríssim, el que tu dones com a les línies mestres, dius, això és un problema. No, el problema és que s'ha estat el mateix si hagués estat amb el govern balear, si hagués estat aquí a Balears. La distància que nosaltres teníem, ja de Madrid, per començar, i de Washington, doncs això donava molta llibertat, que evidentment
de qualque manera la CIA estaria controlant els nostres telèfons, tal, això jo supos que ningú té cap dubte, però tot això te ve molt de lluny i te permetia, o sigui, el que van fer nosaltres és d'una província fer el que se podria haver fet a qualsevol altra província. Això se podria haver fet a Barcelona, a Madrid, a Sevilla, perquè els avions famosos de la CIA havien passat per allà. Nosaltres vam tenir la sort de fer tal, i una cosa increïble, avui totalment impossible, és que això va crear un fenomen mundial. O sigui, si tu cerques ara la paraula rendition, és una paraula que tu veuràs a John le Carré, una novel·la de rendition, la pel·lícula de rendition, i tot això, honestament, va sorgir no de Diari de Mallorca, sinó de l'eco que es va fer tota la premsa mundial, de lo que va poder aportar casualment un diari regional. Perquè aquí va ser el primer arreu de Diari Mallorca, perquè va, i el que dius tu, casualitats, perquè van trobar que tots els avions, per dir així, havien passat per Sor Sant Joan, per un senyor, en fi, que evidentment no podem desvetjar, que es té una festa de les noces de la seva germana, i que després se va posar sa mare quan jo veia que usted qué hace, usted cómo se atreve, y que usted que se cree que va a llamar aquí en sábado por la noche a mi hijo y borre este número, totes coses d'aquestes, perquè se va obrir una causa, perquè aquí gent honesta, en antic, germans Carbonero, tot això, varen fer, posarem una denúncia, això se podia passar a qualque cosa. Ells ho van fer. Un jutge, en García, li va donar tràmit, ho va enviar a l'Audiència Nacional, i va ser la primera judicialització. I a partir d'aquí, tot el món ja tenia el ganxo i la defensa periodística. Hi ha una causa oberta a Mallorca. I en la manera que ho vareu fer, hagués estat possible publicar-ho, no sé, en El País, La Vanguardia, o un altre tipus de diari? No, això també t'ho dic a l'enrevés. La gran sort, una altra de la gran fortuna que van tenir és que cap d'aquests mitjans, sorpresos pel tema, no ho varen agafar. I això te donava una autonomia completa, una autonomia absoluta. És a dir, jo amb un tema, jo no tenc cap problema que me digues, escolta, que on el Mediterrani no hi ha res de noteu, Radio Nacional no hi ha res, i Catalunya... No, deixem. Si el tema és bo, tu deixem l'espai, perquè clar, si arriba El País o La Vanguardia, per passar dels mitjans tal, i amb la seva pota de la fam, pata groc, s'ha acabat tot. Què és el que va... Si vols dir, nosaltres no vam fer i és un fallo, és que això era nacionalment molt més greu del que se va dir. És a dir, Aznar, com a govern, com a persona, va donar permís per fer tot això, permís explícit, autorització, facin el que vulguin, jutges i fiscals donant conferències a favor dels papers d'en Assange quan va fer el Wikileaks. M'ha dit l'ambaixador, no? M'ha dit el jutge de l'audiència que està encantat i que farà la conferència en Chicago i que això no passarà res i s'arxivarà tot. O sigui, tota aquesta cupa que hi havia espanyola amb aquesta qüestió va quedar a zero. Hem d'anar tancant. Sí, una pregunta volia fer. On és la posició? És a dir, quina esperança tenim que hi hagi una alternativa a partir de lideratges, d'idees, de pràctiques que sigui creïble i que pugui fer front a el marasme? No, diu molt bé, que reconegui els errors commesos, que procuri no repetir aquests errors, i després una cosa, que estigui singularitzada amb una persona, sense fer culte al líder, però és bé, sí. I ja se celebra, sempre hem de commemorar la mort de Nantí, perquè va ser una persona molt especial a Balears, jo dic, l'únic governador, el primer i l'únic d'esquerres de tota la història de Mallorca, no crec que això és que sabeu d'història, però no crec que hi hagi cap ni altra història, i Nantic va ser així, quan en Canyelles en Aznar li diu que se'n vagi, fumant un puro, el senyor Canyelles sabrà complir con sus principios, ja sigui tal, ell continua de diputat, manejant, posen Soler, lleven Soler, posen Mates, tal, i un debat de l'estat de l'autonomia de Mates surt en Antiga tal, i en Canyelles diu la cèlebre frase, aquests han trobat un líder. Aquests, el raro és que no digués aquests rojos, però bé, va dir només aquests han trobat un líder. I això és més important del que... I ara mateix, a Balears, que és el nostre redol, i és un poc el que ens interessa, jo crec que tot no podríem dir, no, escolta, que l'esquerra té un fulano o té aquesta senyora tal, que vamos, això no hi és. I en la Francina tots els respectes, 8 anys, tal igual, ja per no ser en coldo i tal, però no sé si és el millor moment per dir, jo ara, quasi en 60 anys, i després d'haver fet, i ara estic a Madrid, però estic molt a Mallorca i sempre tenc un peu aquí. És com una cosa de dir, el xiste de Eugenio, no? Hay alguien más, no? Bé, hem d'anar tancant. Ha estat un
un plaer tenir aquesta conversa. Parlàvem amb Matías de que la ràdio, Tomeu, tu també, en Joan, ho hem encetat dient que no se morirà, Dia Mundial de la Ràdio. S'han de celebrar aquests dies mundials. És necessari que recordem la ràdio un dia o lo seu és escoltar-la sempre, independentment. Joan? Jo penso que quan hi ha dies mundials és un mal símptoma. És un mal símptoma. La cosa no funciona normalment. Però bé, a vegades sí que pot ser com a símbol de... No té per què representar que està mort allò que volem singularitzar en un dia. Però, no ho sé, no fem el dia mundial sense penicil·lina, per exemple. Fem el dia mundial sense cotxos, però no fem el dia mundial sense penicil·lina. Jo no som molt partidari dels dies mundials de... Jo tampoc. Però bé, ja jo vaig desconfiar quan vaig veure que l'altre dia, fa poc, era el Dia Mundial de la Publicitat. I dius, no sé. Si necessito un dia estem anant mundial. una mica massa... Jo no sé si el Dia Mundial de la Ràdio me coincideix amb aquestes coses que a vegades veus. Diu, no, Spotify ara, no sé, que també hi ha anuncis i tal. Mira, han descobert la ràdio. O sigui, no? Vull dir que hi ha coses que el podcast i tot això està bé perquè són formes distintes, els oients ho poden escoltar a l'hora que volen, el dia que volen, però en el final és curiós que ara se fan moltes coses que en el final penses això és ràdio, en el final, no? Perquè Sí, tot això de podcast és un invent, que no és un invent, és que fa una ràdio i gravar-la. I sí que es ve que hi ha una cosa que canvia, que és quan hi ha l'emissió en directe de la ràdio, no? Sí, jo m'agrada escoltar les coses quan surten en ventana. Jo no sé... Me'n vaig a programes anteriors, difícilment hi vaig. Jo no sé si en Matías aquí ha estat a distintes ràdios, jo ara penso també que ha col·laborat en Catalunya Ràdio, en la SER, i allà jo no ho he vist mai, vos veuen? O sigui, estàs quan diuen des de Ràdio Mallorca, que en Francino vos diu... No, Ràdio Mallorca, tot lo de Madrid ja se fa així. I jo tenc que dir que som un esclau de YouTube, o sigui, jo fa un parell d'anys, perquè se pot compatibilitzar amb altres coses, i és fantàstic perquè veus més, o sigui, però a la vegada ràdio. Jo veig ràdio a YouTube, però m'agrada, ara vos diré un cas que direu, aquesta, en el cine m'agrada veure una entrevista, com en el cine deixen ridícul en Feijó en imatges i també en el seu discurs. O sigui, estàs escoltant la ràdio i estàs veient una representació dramàtica. Això m'interessa molt. I té molt de sentit per això. O sigui, ara per jo la bomba informativa ara mateix seria el programa d'en Piers Morgan, que es diu Piers Morgan Uncensored, i el programa d'en Piers Morgan són el que estem fent aquí, o sigui, 4 senyors, cara pantalla, primer plano, mirant l'espectador, i res més. O sigui, no hi ha això, aquesta cosa que bé, ara farem un tall de que Napoleó s'ha dit avui, no, ara unes imatges, no, pam, discussió. I això, quan veus que això té centenars de milers i milions de reproduccions a YouTube, o sigui, a una imatge, no a una ràdio, dius, escolta, encara el més simple, el més elemental, el grup reunit al voltant d'una taula xerrant, encara funciona. És que la paraula i la imatge, si van juntes, funciona molt bé. Sí. És que la televisió el problema és que és imatge sense paraula. Sí, i que està tot com a massa preparat per la imatge, i ja diu, no, el que diran de tu o d'allò un programa de televisió és, escolta, quina camia, no? Aquesta camia, això és el que queda, no queda res del que dius, i això compensa aquesta història. Ja de fons, des de producció ja mos posen que tinguem sort de Lluís Llach, perquè també és un personatge que ha triat en Matías. Qualsevol cançó de Lluís Llach he triat que tinguem sort. Perquè està a l'alçada de Bob Dylan, està a l'alçada de Leonard Cohen. Jo crec que ni els més partidaris d'en Llach se'n donen compte de la importància i de la gran... Com a cantant, no com a... Sempre com a cantant, lo de Tista. I, per cert, repassin a YouTube l'interrogatori de Manuel Marchena al Suprem en Lluís Llach, que és l'interrogatori d'un fan, Jo he insultat a tots els catalans que han passat per aquí, excepte un. Jo amb en Lluís Llach me lleva el capell. El vàrem entrevistar, també ha estat. Sí? Sí, també ha estat. Qui no ha estat d'aquest programa? El 2000 dona per molt, el 2000. Molt bé, amics, Matías, moltes gràcies. Maria, Biel, Joan, Tomeu. Bé, 2.000 programes en aquesta casa, molts anys a tots i enhorabona. Molt bé. Amics, demà tornem. Gràcies per escoltar-nos sempre i per ser-hi. Bona nit. Que el sol faci el dia molt més llarg i així robar tens el temps d'un rellotge aturat
que tinguem sort, que trobem tot el que ens va mancar ahir. I així pren, i així pren tot el fruit que et pugui donar el camí que a poc escrius per demà. Malgrat la boira